Benvinguts al Bici La Pandorra, museu de la bicicleta, obert a Andorra la Vella fa cosa d'any i mig, amb un país amb una històrica i important vinculació amb el món de la bicicleta. Penseu que proves de l'entitat com el Tour de França o la Volta a Espanya han passat en repetides ocasions pels escenaris naturals que ofereix el país. I a més tenim un important teixit tant empresarial com associatiu al voltant del món de la bicicleta, que agarca des de fàbriques fins a petites escoles per promoure l'ús de la bicicleta entre els més petits. I tot això s'està projectant al món al darrere del lema Andorra Territori Ciclista. I el Bici La Pandorra és un engranatge més que ha de servir per posicionar en el món de les dues rodes aquest país. El museu es basteix sobre la col·lecció Riberaiga, una col·lecció d'una família andorrana que al llarg de 3 generacions i més de 60 anys ha acabat configurant la que és considerada com una de les millors del món en la seva matèria. Peces originals que van des del 1830 fins a data d'avui, que permeten fer un apropament universal a 360 graus al món de la bicicleta, on la bicicleta és utilitzada com a excusa per parlar de com està la nostra història recent, abordant temes que van des de la salut, la mobilitat urbana, el món del joc, el món de l'esport, en definitiva, un apropament universal en aquest objecte quotidià, que és presentat al públic amb una museografia innovadora i trencadora, on el visitant és posat al centre del relat a que visqui una experiència que se li subministre a través d'exposicions permanents, exposicions temporals i exposicions definitives.